No sé si vaig errada, però és que en aquest programa, ja fa un temps, l'Helena García de Melero va fer una entrevista als síndics electorals i els síndics van expressar que ells estaven disposats a continuar malgrat el requeriment del Tribunal Constitucional i van dir textualment que la persona que els va fer dimitir es diu Carles Puigdemont. Per tant, qui va fer que la sindicatura electoral no continués va ser Carles Puigdemont. No, la persona que els va fer dimitir, la persona que els va fer dimitir es diu M. Rajoy. L'any 2015, l'últim any del govern Rajoy amb majoria absoluta, van fer tot un paquet legislatiu per afrontar el repte català. En comptes d'afrontar-lo des del diàleg, si Espanya fos un estat fort, tant de bo Espanya fos un estat fort perquè es comportaria com la Gran Bretanya o com el Canadà i per tant trobaríem una solució negociada i segur que ens posaríem d'acord. Com que Espanya, malauradament, no és un estat fort, és una democràcia feble, la via que està tenint, i el PP de forma molt més flagrant, és la via repressiva. I amb aquesta via repressiva, l'any 2015 van modificar un munt de lleis. El Codi Penal, la llei d'enjudiciament criminal, la llei Mordassa i entre elles la llei orgànica del Tribunal Constitucional que li permetia al Tribunal Constitucional autoexecutar les seves pròpies sentències, cosa insòlita al dret comparat, i inclús posar multes coercitives. I és a partir d'aquest moment quan el Tribunal Constitucional exercita per primera vegada aquestes facultats exorbitants i comença a posar unes multes coercitives cap als membres de la sindicatura electoral que a més estaven amenaçats de ser imputats a la justícia penal, com de fet estan, perquè tenen un judici pendent. I per tant, el govern, amb bon criteri, els demana que no assumeixin aquest risc. I per tant, els haurien acabat fent fora igual, però no es volen sacrificar persones que és fruit d'aquesta legislació repressiva impulsada pel Partit Popular sota la presidència del senyor M.